No han sucumbido a los clichés del rock and roll, no destrozan habitaciones de hotel ni han sido arrestados por conducción temeraria. Tampoco se deben a aquello de drogas, sexo y rock and roll. Artur Caravan, 121 decibels, Tardor, Make Som Arreus y Senior y el Cor Brutal hacen rock, aunque cada uno le pone un apellido. Rock alternatiu. Senior i el Cor Brutal fem cançó popular. Fem rock amb un so d'influències internacionals. Si pogueren dir que rock amb alegria, pues podria estar bé. Sea como sea, crean rock y lo hacen en valenciano. Mai hem tingut aquesta intenció de polititzar la cançó, la música i demés, i sempre ha sigut un poc una idea més de qüestió fonètica i de natural, algo que ens ve de naixement. Tardor decideix fer rock en valencià perquè és la música que li agrada i perquè és la llengua que han après des que són xicotes, la seva llengua materna. El fet de cantar la meva llengua després d'estar 7 anys fent cançons en anglès va sorgir de forma molt natural i espontània, com dius tu, i en general sí que ha sigut un avantatge per a mi, perquè la gent ara canta en valencià i entén el que dic. Este fenomen de que la gent, molts grups, hi ha de distinta manera d'entendre la música, de distints estils que hi ha cantant en valencià, és el millor que pots sentir en un sentit cultural, no? Algunos, como Artur Caravan o Senior y el Cor Brutal, están viviendo su momento más dulce. Los Caravan acaban de ganar el premio Vidi al mejor disco de rock y Miguel Ángel Landete y su Cor Brutal han recibido el de mejor canción y mejor diseño. Que el govern siga un covard. Suposo que els ingredients són creure en el que fas, primer. Segon, intentar com a màxima aspiració, que crec que no n'hi ha més gran, que és fer bones cançons, independentment de la gent que arribi. I la tercera ingredient crec que és tindre ja la suficient edat per a llevar-te tots els prejudicis possibles i assimilar la música que has sentit tota la vida i filtrar-la y hacerla teua. Otros, como 121 decibels, se han lanzado a componer sin prisa y con mucha calidad. Después de sus 2 LP, Equilater y Assaig Error, han decidido arriesgarse con un EP de tan solo 4 canciones. El disc va un poquet de la nostra quotidianitat i de com ens juntem els nostres amics i com el nostre petit cercle de músics augmenta ver les nostres relacions personals i la gent que curra amb nosaltres i va un poquet d'eixe comboi que s'associa al voltant del grup. Noves màquines canviaren l'ús del temps. Tardor y Make Som Arreus están preparando sus primeros trabajos que saldrán a la calle después del verano. Àlex, Cesc y David están grabando Revolució de l'Estat Latent, 11 temas que serán su carta de presentación y que suenan así de bien. No ens abraça com solia fer. La nostra intenció és fer alguna cosa que siga una marca, la marca Tardor, per a que la gent escolte i sàpiga que no som un grup que se pareix a algú, sinó que som un grup solament. Después de 10 años juntos, los chicos de Make Som Arreus por fin se han decidido a grabar su primer LP, L'Home en cursiva. Sin embargo, el espíritu del grupo sigue siendo el de los inicios. Fem musiqueta fresqueta, que fàcil d'escoltar i que fem festa. No sé si diferent, però mos agrada que fem i ho fem amb gust. Está claro que a primera vista no son unos rockeros clásicos, pero sus melodías son rock and roll en estado puro. De cortes de pelo estrambóticos y vestuario oscuro no quieren ni oír hablar, porque para ellos la música, su rock en valenciano, es eso, música. Hi havia una conversa entre John Lennon i Paul McCartney, un d'ells sí que era el rocker clàssic que tu dius, de transgressió, conflicte, i l'altre era un xic molt normal, no? Simplement deia que el rock era música, no era més que això, i que era la música que li agradava. Aleshores nosaltres el rock és la música que ens agrada.